Jo, Hug V, comte d'Empúries i vescomte de Bas, us vull donar la benvinguda a la Fira de Sant Nicolau. Aquest any el que hem fet ha estat reprendre una miqueta els orígens de la Fira en el sentit d'organitzar-ho a partir d'una comissió, no pas directament des de l'Ajuntament. Aleshores, el primer que vam fer, també fidels a la nostra manera de fer, que és de democràcia participativa, va ser crear una comissió en la que hi ha hagut diferents comissions, diferents entitats, perdó, de la vall i persones a títol personal que han aportat les idees de com fer o com hauria de ser la Fira de Sant Nicolau. I a partir d'aquí la primera decisió unànime va ser tornar-la a fer d'un sol dia, i precisament el dia de Sant Nicolau, el dia 6. Aleshores, a partir d'aquí, aquests membres de la comissió han anat aportant idees, han anat aportant algun concepte nou, i és com hem creat la Fira de Sant Nicolau d'aquest any. El pregoner, que aquest any és en Lluís Llach, que ens fa molta il·lusió que hi sigui, com que molta gent es plantejarà, perquè en Lluís Llach ara està en l'alça política, nosaltres l'hem convidat i hem pensat en ell bàsicament per la seva persona, independent, és a dir, la majoria de persones que quan sentim a parlar de Lluís Llach pensem en les seves cançons, en les seves paraules, els seus concerts, la seva implicació, i aleshores, com que nosaltres l'hem fet Remensa, que no oblidem que el cabdill del Remensa es va néixer a la vall i els Remenses van lluitar contra els mals usos, i els Remenses van ser un exemple de lluita i apostar per altres valors, pensem que en Lluís Llach representa precisament aquests valors de lluita, de reivindicació, i creiem que és perfecte com a pregoner. Una mica el que vam fer amb aquesta comissió és primer identificar quins eren els pilars de la fira. Vam identificar que hi havia, doncs, per un costat els firaires, per un altre la mostra d'oficis i de viram i bestiar, i per altre tot el programa d'activitats. Pels firaires el que vam fer va ser intentar incrementar molt més la quantitat de botigues que hi havia i intentar millorar la qualitat també de les botiguetes que exposaven. En tindrem un total de 52 que ompliran els carrers de tota la vila, i per tant això ja ens sentim orgullosos de quasi duplicar els que teníem l'any passat. Per altra banda, les activitats també li hem donat una mica una volta per intentar que arribessin a la gent. Les hem concentrades totes en un dia. Aquest any la fira és d'un dia, no de dos, com es portava fent fins ara. També va ser una mica una decisió que vam prendre amb tota aquesta comissió, que vam valorar que era millor fer-ho un dia, tant per firaires com per la gent de la vall, com per la gent que ve de fora, que no pas dos dies. En aquestes activitats, destacar, doncs, algunes s'han mantingut i moltes d'altres les hem renovat i millorat, i d'altres són noves. Doncs el pregó de Lluís Llach com a element clau després de l'obertura de la mateixa fira, el concurs de dibuix infantil, que aquest any és de temàtica de la bruixa de l'Estrogama i Garda, i que ens ajuda, doncs, l'Àngel Rigall, que és una persona de la vall i ben coneguda, un artista d'aquí. També hem inclòs, i que creiem que és molt destacable, els tallers de les àvies remeieres, i que ja hem tingut molta acceptació i molta gent de la vall ens està demanant de com apuntar-s'hi, i gent de fora també. Per apuntar-s'hi s'haurà de fer in situ en el carrer de dalt, que és el carrer que està just a sobre de la casa del Beguer, i allà mateix la gent ho podrà fer, una mica abans de cada torn. Els torns són a 12:15, a la 1, i un altre a la tarda, a les 4 de la tarda. Després, les inscripcions són gratuïtes i només aniran per ordre d'arribada, i fins i tot la gent que vulgui es podrà endur a casa una mostra d'alguns dels remeis que es faran, que se'n faran un total de 7. Allà mateix, els faran tots en cada torn, i se'n podran endur una mostra, el d'alguns sí, d'altres no. I destacar, doncs, després, bueno, la missa que es fa tradicionalment sempre per la Fira de Sant Nicolau a les 12, l'espectacle dels rapinyaires, que és una cosa que es va fer l'any passat, l'hem mantinguda perquè la comissió va dir que semblava que funcionava, i de moment l'hem mantinguda. Hem incorporat una conferència al matí també del notari Faust, que ja és tradició, també participa a la fira, de l'exnotari, i ens farà una mica una dissertació sobre les notaries de la vila del Mallol en la seva història. Hem incorporat una passejada de la bruixa al matí també, bé, al migdia, a la 1,
que en l'impàs aquell des que els nens acaben el concurs de dibuix infantil fins que es fa l'entrega dels premis a 2:15, no és la cercavila de la Bruixa ni és el ball de la Bruixa, però és una passejada perquè els nens que no puguin venir a la tarda almenys la vegin. I un dinar popular, que és el que es ve fent normalment, però hem incorporat també perquè la gent sàpiga que es pot menjar, i aquest any es podrà menjar, farem escudella i carn d'olla, i de segon la carn d'olla de primer i l'escudella amb els galets de primer i la carn d'olla de segon. A la tarda, la conferència, que és tradició fer-la, aquest any vindrà un doctor en història medieval, que és l'Albert Reixac, que ens farà un repàs sobre la Catalunya remensa, primer, i després focalitzarà una mica més sobre el tema remensa de la Vall d'en Bas. Així tenim ja l'òptica de tota Catalunya remensa i després més focalitzat, i així ens ajuda a entendre una mica millor tot el tema històric. A les 4, doncs, seguim amb el taller de les àvies remeieres, una altra vegada l'espectacle Rapinyaires, i a partir de 4:45 ja podríem dir que incorporem tota una nova forma de fer que vam decidir amb la comissió i que és molt diferent al que es venia fent i que estem segurs que funcionarà molt bé, que és una cercavila musical a càrrec de Brunzit, que faran des de l'antiga porta medieval i faran tot un repàs pels carrers fins a arribar a la plaça. Un cop arribin a la plaça, faran un ball participatiu i a les 6 hem avançat una hora la cercavila de la Bruixa pels nens aquells que passen més fred o que vulguin veure-la abans, la puguin veure també, i es fa la cercavila i el ball tradicional de la Bruixa Estrugama-Igarda amb la comparsa dels Xots. I després, seguidament, uns mini espectacles de música i foc a càrrec de Brunzit i Pim Pam Pum Foc. És a dir, que tots els carrers i punts estratègics de la Vila del Mallol estaran adornats amb música i foc, que creiem que de nit també li dona un accent i una altra imatge i recuperar una mica aquella essència més melancòlica del que és la Vila del Mallol. I a tot això estarà acompanyat d'un caldo de cloenda. I després, durant tot el dia, sí que hi ha la mostra dels oficis antics, aquella mirada més etnogràfica de la gent de la Vall d'en Bas, seguint amb aquesta essència, mostra de viram i bestiar, una gimcana amb ponis, moltes activitats per nens, tiramarc, i per pujar al Mallol ho podem fer amb el trico-trico, com és tradició, o aquest any incorporem una pujada amb burro, per la gent que vulgui també pot pujar amb burro des de baix fins a dalt. Són moltes activitats per diferents edats, concentrades en un dia, i que segur que seran de l'agrat de tothom. I a més, afegir que aquí els restaurants de la Vall han fet l'esforç de tots ells, durant aquest dia hi haurà un menú remensa, de cuina remensa, es dirà un menú remensa que aquí en el programa també hi és, pel aquest 6 de desembre especial. Bueno, en el briefing constava de que volien que hi hagués un canvi. Sempre s'havia fet amb artistes més aviat pintors, tot molt, molt artístic, i jo he volgut fer-hi una girada. He fet fotografia perquè el canvi no fos tan radical, que la gent continués veient que és el Mallol, amb el seu turó i tot el que aporta el Mallol, i després donar-li un toc una mica vintage, per apropar tant a la gent jove, que poder sempre els hi queda com més lluny aquesta fira, pues per donar una mica un toc juvenil, i a la vegada que la gent gran sàpiga que és la fira que ells sempre han viscut.